Aquest és Ivor ap Glyn i viu aquí a Carnarvon, el poble on més es parla gal·lès del món. 9 de cada 10 persones parla la llengua i la majoria l'entén. Però Ivor va néixer i créixer a un lloc ben diferent, dins la comunitat gal·lesa de Londres, que encara avui perviu. Tant el pare com la mare parlaven molt bé la llengua gal·lesa, tot i que cap dels dos havia viscut mai a Gal·les. El seu besavi fou el primer en arribar a la ciutat l'any 1886, però el seu pare havia comprat ponis de muntanya per a vendre'ls a les fires de cavalls de les afores de Londres una generació abans. Tota la seva família domina la llengua i de vegades fa broma dient que havia tingut una educació bilingüe perquè sa mare parlava el dialecte Gwynedd del nord, mentre que el pare parlava el dialecte Ceredigion del sud. Després d'acabar l'escola a Londres, va anar a estudiar literatura gal·lesa i història a la Universitat de Cardiff. Una de les seues primeres experiències d'escriure poesia en gal·lès va ser la composició de les lletres de la banda de rock on cantava. El desig de cantar ja no és tan fort com era abans, però el desig d'actuar encara roman i ha tingut la sort d'haver presentat el seu treball en alguns continents. Els seus poemes han estat traduïts a 20 llengües i és un gran plaer poder utilitzar la llengua regional quan presenta el seu treball a l'estranger en lloc de dependre de les traduccions angleses. També li agrada viatjar per Gal·les, és clar. Ivor va ser part del primer tour poètic al voltant del país l'any 1986 i ha participat en molts altres des de llavors, habitualment acompanyat per altres poetes gal·lesos, però també amb poetes d'altres països com Machen McIntyre, d'Escòcia. Ac o dîm Carnarvon, Ivor ap Glyn. Una altra constant en la seva carrera poètica ha estat la participació en el Talwrn, el concurs de combat poètic a la ràdio on dos equips de poetes es desafiaven mútuament cada setmana per veure qui seria el campió al final de l'any. L'equip d'Ivor ha guanyat un parell de vegades i també està agraït al Talwrn per altres motius, com les tasques dirigides a motivar la creativitat. Hunlyn arall i wadu'r hinlla. Ebychiad arall mewn monolog o luniau. Al llarg dels anys ha publicat 6 llibres de poesia, una novel·la sobre la vida gal·lesa a Londres i mitja dotzena de treballs de caire objectiu. Ivor treballava com a productor de televisió, a vegades presentava programes també i encara ho fa ocasionalment amb un ampli espectre de continguts, des dels banys del món, per exemple, fins a la història de l'esclavitud dels Estats Units. Una sèrie tot en gal·lès va ser un experiment social on ell viatjava al voltant de Gal·les per veure si podia passar sense utilitzar l'anglès. Ble roedd chi'n byw? Rwy'n byw yn y Penny! En un altre programa, Ivor caminava al voltant de les pedreres de pissarra del nord-oest de Gal·les, on la família de la seva mare va treballar durant generacions. Aquella forma de vida, l'única indústria pesada en la història de Gal·les que ha estat dirigida quasi en la seva totalitat per mitjà gal·lès, li ha inspirat alguns poemes. Mae hanes yn hollti'n hawdd mewn dwylo medrus. Aeth y ladis a'r dutchies i fyd gwell prifysgolion, i doi capeli ac ysbytai. Arhosodd lluosogrwydd mwy fan hyn i godi pyramidiau'r werin, i droi cerrig wast yn rhwysg. La majoria dels seus programes han estat documentals, alguns amb connexions literàries, com l'any 2010 quan va commemorar el centenari de la mort de Heath Wyn, un jove poeta que va ser assassinat a Ypres abans que sabés que havia guanyat la cadira al millor poema d'aquell any al concurs nacional Eisteddfod. Quan Ivor va ser declarat poeta nacional de Gal·les el 2016, va ser protagonista del seu propi documental. Aquest vídeo mostra a la nit que un dels seus poemes va ser projectat sobre el Big Ben.
Dwi'n falch iawn o fod yn rhan o Sul y Cofio yma ar Lanau'r Tafwys. Achos fel Cymro Llundain, fel hogyn a fagwyd yn y ddinas hon, mae gweld yn hiaith ni yn cael ei thaflunio i fyny fyna ar ochr un o adeiladau mwy o symbolaidd y ddinas hon yn wirioneddol wefreiddiol. Ond dwi'n licio meddwl hefyd, gan fod hon yn ddinas mor cosmopolitan, gan fod gwledydd Prydain yn gyffredinol mor cosmopolitan, a chynifer ohonyn ni bellach yn siarad ieithoedd heblaw Saesneg wedi magu i siarad ieithoedd blaw Saesneg fel ieithoedd cyntaf. Dwi'n licio meddwl bod cynnwys y Gymraeg yma yn gydnabyddiaeth o'r ffaith yna hefyd. Ivor sempre ha estat interessat en les possibilitats d'utilitzar altres mitjans de comunicació per aconseguir nova audiència per a la llengua gal·lesa, sotagots per a la cervesa, postals o fins i tot aturades de bus o col·laboracions amb músics. Va recitar aquest poema en el concert que celebrava la inauguració del Senedd Gal·lès el 1999. Fydd colofnwyr papur newydd ddim yn cael parhau ar arfer o sillafu gogledd a de Cymru hefo G a D fawr megis gogledd a de Korea neu Vietnam, achos nid y 49th parallel na'r DMZ sy'n ein gwahanu, ond Lôn Sal, pobl sy'n deud Sietin a defaid teircoes ban y Brycheiniog, felly rhybydd, cynulliad, fydd yn newid ein ffordd ni o feddwl. Rhybydd, cynulliad, gadewch eich rhagfan wrth y drws. El vídeo és particularment atractiu, ja que els subtítols en altres llengües es poden incorporar fàcilment sense interferència amb l'habilitat de l'espectador per gaudir del so del poema en la llengua oficial. Bydd yn gwneud ni'n rhan o'r atab, bydd yn newid ein ffordd ni o feddwl. Però res pot amb l'experiència de compartir poemes en viu amb una audiència que els aprecia. Diolch yn fawr. Ivor espera continuar fent-ho durant més anys a Gal·les i més enllà de l'ample món.